Benvolguts membres del jurat de la 15a edició del Premi Atrapallibres. Esperem que estigueu tots bé de salut. Aquest any, els premis també s'han vist afectats pel coronavirus. Alguns de vosaltres heu celebrat les darreres tertúlies virtuals i d'altres no heu pogut acabar de llegir i valorar les tres lectures. Per aquest motiu, us fem saber que aquest any les tres obres que optaven al premi seran considerades guanyadores. Per celebrar-ho i donar-vos les gràcies, us hem preparat una petita sorpresa. Esperem que us agradi. Hola, em dic Marta i sóc una de les editores del Paquara Infantil i Juvenil. De part de tot l'equip, moltíssimes gràcies per haver participat en el concurs Atrapallibres. Ens fa moltíssima il·lusió que hagueu triat a la Cirereta perquè Els diaris de la Cirera és una de les nostres col·leccions preferides. Tracta sobre una nena que vol ser novel·lista i que en realitat fa més de detectiu perquè es dedica a investigar els misteris de tothom al seu voltant. Esperem que us hagi agradat molt i continueu llegint. Una abraçada molt forta de part del Faguara. Hola, sóc la Muriel Villanueva i sóc l'autora del Refugi del Tarek. Aquesta és la història de l'Ariadna, que fa un viatge durant el qual coneixerà el Tarek, un nen sirià. És una gran aventura a la que viuen tots dos i també és una gran aventura a la que jo he viscut escrivint aquesta novel·la. Una aventura que comença quan començo a imaginar aquest viatge i que continua amb l'editorial Cruïlla, que va decidir de publicar el llibre, fet pel qual estic molt agraïda, i també continua de la mà de Bruno Hidalgo, que és l'il·lustrador, que va fer també com molt bona feina, tal com veieu ja a la coberta. Per descomptat, doncs, la notícia de la selecció del Refugi del Tarek del Premi Atrapallibres em va fer com molt contenta, i avui el que volia era agrair-vos tant al CLISCAT com a tots els nens i nenes que heu participat, que hagueu fet possible doncs, que el Refugi del Tarek doncs, fos seleccionada per aquest premi, i que també hagi estat una novel·la doncs, molt llegida, i també espero que ben valorada. Us agraeixo molt la vostra lectura, us agraeixo molt la vostra valoració crítica i tot allò que hagueu pogut viure amb el Tarek, perquè aquesta és la intenció sempre quan escric, que pugueu viure les aventures que jo també visc quan les escric. Desitjo que us hagi agradat molt i sobretot això, tot el meu agraïment i molt d'amor per tothom. Una abraçada forta. Adéu! Em dic Anna i sóc la traductora català d'aquest llibre, L'arbre dels desigs, de Catherine Applegate. Jo m'hi vaig esforçar tant com vaig poder traduir-ho i espero que us ho hagueu passat vosaltres molt bé llegint-ho. Ja sé que segurament a potser alguns us ho ha agradat i a potser alguns altres no tant, però ja no passa res. Hi ha llibres molt diferents i per sort no tots ens ha d'agradar el mateix. Jo sí que ho pots dir que m'ho vaig passar bé traduint-lo i que alguna estona també vaig plorar una miqueta, tot s'ha de dir, però que m'ha semblat un llibre molt bonic. I bé, com que l'heu llegit, no us explicaré res més ni del Roig, ni dels seus amics, ni dels seus residents, ni de tot el que passa en el seu veïnat, perquè tot això ja ho sabeu. De fet, si faig aquest vídeo és sobretot per dir-vos una cosa, que és per donar-vos les gràcies. Per donar-vos les gràcies a tots els que heu participat en el Premi Atrapallibres, per haver llegit aquest llibre, per haver llegit els altres llibres candidats i també per haver fet l'esforç de no només llegir-los, sinó pensar sobre el que llegíeu i discutir-los i valorar-los, que també és una cosa molt interessant i molt important. Ho repeteixo, moltes gràcies a tots i espero que amb tot aquest procés us ho heu passat molt bé. I per acabar, una cosa que segurament si esteu veient aquest vídeo no cal que us ho digui, però també us vull animar a continuar, a atrapar més llibres, a continuar llegint, a pensar i a parlar sobre el que llegiu i sobretot a llegir perquè us ve de gust i passar-vos-ho molt bé. Gràcies un cop més per la vostra lectura crítica. Us esperem a la propera edició. Aquestes són les obres candidates al premi del curs que ve. Us hi apunteu?